L'esperança és un do que esquerda la realitat i permet entreveure circumstàncies diferents que abans no existien. No esdevé sense mobilitzar els nostres marcs cognitius i creences. Anuncia el que encara no existeix. Fer memòria i construir esperança a favor de totes les vides sofrents que es neguen a acceptar que el seu dolor quedi arraconat a les cunetes silents de la història.